La matinada del 18 d'agost, Cambrils va ser víctima d'un atac terrorista que va acabar amb la vida de 6 persones i va provocar 5 ferits. Les defuncions corresponien als 5 perpetradors de l'acció, que van ser abatuts pels trets a la policia, i una dona que va morir dies després a causa de les ganivetades que li va assestar un dels terroristes. Vi com un cotxe s'estrellava contra un cotxe de Mossos. Entonces yo pensé, menudo accidente, ¿vale? Y de repente empezamos a escuchar tiros y vimos como una avalancha de gente que empezó a correr del Nautic hacia la zona que es tirando para Salou. Nosotros estábamos aquí dentro con gente, el local, y de repente un coche aceleró, se metió contra el club náutico y empezó el tiroteo. La gente salió en estampida, bueno, hubo mucha gente metida aquí. Vam sortir cap a fora, vam veure un home que venia del passeig cap aquí, cap al bar, es va aixecar els braços, es veia com uns explosius lligats al cos i de sobte ja va arribar un cotxe de policia secreta, van sortir i el van començar a reduir a pistola. El de Cambrils va ser el segon atac, després que a la tarda del 17 d'agost els terroristes abatuts posteriorment a Cambrils circulessin per les Rambles de Barcelona fent siga-zaga amb una furgoneta i acabant amb la vida de 16 persones. Els dies posteriors als atemptats, el moviment de patrulles policials desplaçades a Cambrils és frenètic. La seguretat s'intensifica de manera històrica al territori i la imatge d'alerta es fa encara més plausible. Al mateix temps, les mostres de solidaritat per part de la ciutadania i de diferents col·lectius es fan cada cop més visibles a diverses localitats del territori, com a Reus, Tarragona i Cambrils.